Senyor Santi Rodríguez, també per contradiccions, un minut. La diputada d'iniciativa deia que molta crítica al procediment però que no hi havia alternatives. Jo la invito a repassar-se les esmenes que el nostre grup ha presentat, 8 de les quals que rebutjaran seguidament fan referència a reduir els procediments. Però hi ha una altra qüestió. Vostè s'ha referit a la necessarietat de l'informe de sostenibilitat ambiental preliminar. I aquest nosaltres no l'hem posat en dubte. El que posem en dubte és que siguin necessaris dos processos previs, en alguns casos siguin necessaris dos processos previs per arribar a la conclusió de si s'ha de fer o no s'ha de fer l'informe de sostenibilitat ambiental preliminar. I finalment, respecte de la limitació de 2 anys a les entitats que vulguin participar com a públic interessat. És cert que l'hem presentat perquè el partit que té en aquest moment la responsabilitat del Departament de Medi Ambient és Iniciativa per Catalunya Verds. És així, perquè són precisament Iniciativa per Catalunya Verds els primers que es posen al capdavant de les manifestacions quan hi ha plataformes que critiquen determinats plans i programes. I són vostès els primers que es posen en la seva boca les paraules participació i a l'hora de la veritat són vostès els primers en restringir aquesta participació. Gràcies, senyor president. Gràcies.